Uf, quin esgotament que porto a sobre. Sí, sí, des de que ens fan treballar 14 hores no tenim temps per res. Ja ho pots ben dir, ja. Us heu assabentat que d'aquí poc hi haurà eleccions? Tant fa. Nosaltres no tenim ni dret ni vots. Bueno, tot i així jo intentaré insistir al meu home a que voti el Partit Republicà Federalista. Diuen que lluita per fer-se del poble. Jo estic més preocupada pel sufragi universal masculí. Les dones també tenim dret a votar. Estem en una societat masclista i això no pot ser. Només ens volen per treballar. Ai, noies, m'he deixat una cosa a la fàbrica. Ara torno. Vale. Sí. Bona tarda, mossa. Escolta't, estàs parlant sobre les eleccions electorals. Sí, volem que ens redueixin la jornada laboral. Molt bé, doncs si voteu al Partit Conservador, la jornada serà de 14 hores. Però si ja treballem 14 hores. Més igual, dins de vostres marits. Que em votin o treballareu més hores. Però Joan, tu no eres de la Junta Revolucionària de Setmana? Què fas donant suport als conservadors? Sí, i ho era. Era el president. Però ara m'he donat compte que qui vol canviar el país són els conservadors. Va, vinga, vés a pastar fang. No volem que governi algú com tu. Tant fa. Els vosaltres no teniu dret a votar. Ja els dirà vostres marits. Ja sóc aquí, noies. No t'imaginaries mai el que acaba de passar. Què ha passat? Ha vingut el Joan aquell de la Junta Revolucionària a dir-nos que hem de votar els conservadors. Però què dius? Sí, sí, que a sobre que no va la guerra de Cuba ens amenaça. Encara me'n recordo de com governava el general Prim. Si no l'haguessin matat, la turma dels conservadors i dels Borbons no haguessin tornat. Jo també me'n recordo amb la Primera República i Prim. I amb aquell, el rei italià, el que li deien el Macarroni, que crec que es deia Amadeus primer, diria que sí, era un pobre enganyat. Tant de bo s'acabés ja la guerra de Cuba, així el meu fill podia tornar a casa. Estigues tranquil, avui el meu fill ens ha llegit un article de la Veu de Catalunya que deia que han firmat el pacte de Fanjón. Sí, jo també ho he escoltat. Espanya ha promès a Cuba una nova Constitució. Sí, el meu fill que està a Barcelona m'ha escrit una carta dient que amb aquest nou pacte s'acabarà la guerra. Tant de bo, noies, tant de bo. Sí. Ostres, me'n vaig, que tinc les criatures a la casa i encara faré alguna bestiesa. Fins demà. Passeu bé. Adéu.